Com pots entrar a les aules virtuals de les assignatures? Una vegada has entrat al campus virtual, pots trobar diferents assignatures. Si el nom de l'assignatura és de color vermellós, vol dir que l'aula virtual està oberta i ja hi pots entrar. Per entrar has de fer clic al nom de l'assignatura. Si el nom de l'assignatura és de color gris, vol dir que l'assignatura està tancada. No hi podràs entrar fins que l'obri el professor o professora. Pots escriure un missatge de correu electrònic al teu professor o professora i demanar-li que obri l'aula virtual de l'assignatura.